Bon dia, o bona tarda, o bon vespre, o bona nit. Em dic Laia, si no em coneixeu. Bon estiu a tothom, bon solstici. Assegureu-vos que teniu una màrfega o una tovallola o alguna superfície còmoda en la que asseure-us. També et podries asseure en una cadira, si volguessis. I si teniu blocs o alguna cosa que pugui simular blocs, que podria ser un llibre gruixut, podria ser, de vegades hi ha llaunes de menjar que són força grosses, aquelles també serveixen. Sí, simplement és trobar alguna cosa que puguis fer servir per suport, si ho vols. I també si ets a casa i tens una paret a prop, una paret a vegades també va molt bé per ajudar. Sí? Començarem amb una mica de meditació i de respiració. Si no has meditat mai, no has respirat mai, respirat suposo que sí, però si no has meditat mai, no passa res, tu fas la part que vols i la resta ho deixes, sí? Però la intenció simplement és començar el dia, si és que és el matí per tu, per mi sí que ho és, o si no, si és el migdia o la tarda o la nit, doncs tampoc, també és un bon moment doncs, per parar i practicar una mica, sí? Doncs senzillament troba una postura asseguda que et sigui còmoda i abans de tancar els ulls, doncs dona't un moment per estirar la columna i si ho vols pots mirar d'un costat a l'altre, movent el cap, notant els colors, les formes, les textures. També pots mirar amunt i avall. I després, a poc, aturant el moviment del coll, relaxa les espatlles i quan ho vulguis, si vols, pots baixar la mirada cap al terra. O si ho prefereixes, pots tancar els ulls. I dona't un moment per arribar. Per sentir com estàs asseguda o assegut. I per començar a connectar en aquest moment amb tot allò que passa al teu voltant. Potser sents els sons de persones o de la natura. Nota la temperatura de l'ambient. Simplement comença a observar com et trobes tu en aquest moment, en el lloc on ets. Comença a sentir el teu cos físic. La manera en què estàs asseguda. Els suports a sota teu. Deixa't relaxar una mica més, encara que sigui un 2% o un 5%. Observant els teus músculs. Els llocs on hi trobes tensió, fins i tot dolor. Però també nota les parts del teu cos que estan més relaxades, més obertes. I simplement dona't un moment per sentir com ets aquí i ara. Potser fa poc que t'has llevat. Encara et notes el cos i la ment una mica feixucs, una mica dormits. Potser notes l'energia allà brollint-te des de dins. Sigui el que sigui, dona't un moment, una oportunitat per donar les gràcies per aquest nou dia. I per aquesta nova estació de l'any, l'estiu. L'energia del sol, de la calor, ens nutreixen. Inhala profundament pel teu nas. Obre la boca i exhala. Dues respiracions més. Inhala pel nas. Obre la boca i exhala.
Inhala profundament. I exhala completament. I durant un moment, si vols, retrocedeix una mica en el temps, mentalment. I dona't un moment per recordar, si vols, el començament del teu dia, encara que faci poc, o el començament de la teva setmana, o si vols, el començament de l'any. Intenta pensar en una cosa que hagis fet durant aquest dia, o setmana, o mes, o any, alguna cosa que sempre facis quan comences el dia o que facis cada dia. Si pots pensar en les coses que fas que són més rutinàries, de coses que has de fer. O si ho vols, pots pensar en quelcom que et dona suport. Potser cada dia t'asseus i prens el cafè mirant per la finestra. O dius bon dia als teus fills d'una manera en concret. Alguna cosa que et doni vida, alegria, joia. I inhala pel nas. Obre la boca i exhala. Si ho vols, porta totes dues mans damunt del teu cor. Notant el batec del cor, l'energia movent-se pel teu cos, la teva respiració. Potser et dones un moment per crear una intenció per aquesta pràctica o per aquest dia o per aquesta nova estació de l'any que comença ara. Què vols crear? Què vols nodrir? Què vols deixar anar? I escull només una cosa, fes-ho ben, ben simple. Potser és una idea una mica abstracta, potser és ben, ben concret, sigui el que sigui. Planta la llavor dins teu, d'intencionalitat i de presència. Inhala pel nas i exhala per la boca. Comença a fregar les mans l'una amb l'altra, creant fricció, creant una miqueta de calor, com la calor del sol a l'estiu. I després tapa't els ulls amb les mans, creant una mica de foscor, escalfor, recolliment. I a poc a poc comença a obrir els ulls a dintre de les mans, separa els dits, deixa que la llum es filtri. I després ben a poc torna a baixar les mans cap a les cames. I durant un moment potser no fas res de res, simplement deixes que el món es torni a enfocar, notes la teva respiració, inhala pel nas i exhala per la boca. Inhala, aixeca una mica la barbeta, obre el coll i la gola. I exhala, baixa la barbeta cap al pit i obre una mica les cervicals. I inhala, puja la barbeta, obrint el coll, i exhala, baixa la barbeta. Una vegada més, inhala. I exhala. Mantén la barbeta al pit i et pots quedar aquí. O si ho vols, entrellaça les mans i porta-les darrere del cap. I llavors porta els colzes una mica l'un cap a l'altre. I si vols pots arrodonir una mica l'esquena, o si vols pots mantenir l'esquena més allargada, més estirada. També pots moure el coll una mica d'un costat a l'altre.
movent la barbeta d'una clavícula a l'altra, d'una espatlla a l'altra. I assegura't que estàs respirant, la resta és tot secundari. Inhala. I exhala. Torna a deixar la barbeta al centre si l'estaves movent, mantén les mans darrere del cap i a l'inhalar torna a portar el cap a una postura neutra, obre els colzes i obre una mica el pit. I a l'exhalar una vegada més, els colzes l'un cap a l'altre, arrodoneix l'esquena i mira cap avall. Dues vegades més, inhala, obre el pit, obre els colzes, potser mires una mica amunt. I a l'exhalar, arrodoneix l'esquena, porta els colzes l'un cap a l'altre i mira cap avall. Una vegada més, inhala, obre els colzes, obre el pit, expandeix-te i a l'exhalar, arrodoneix. Obre els colzes al costat, estira la columna i inhala. I a l'exhalar, baixa el colze dret una mica cap a baix i puja el colze esquerre cap amunt. Et pots quedar aquí mirant endavant o, si ho vols, mira una mica cap a l'esquerra. Nota si arrodoneixes molt el pit cap enrere, eleva el pit cap amunt i cap endavant. Una respiració més, inhala. I exhala. Torna al centre al inhalar. I a l'exhalar porta-ho cap a l'altre costat. Baixa el colze esquerre cap avall, puja el colze dret cap amunt. Obre el costat del cos. I si vols, mira una mica cap a la terra. Una respiració més, mira, inhala. I aquí, exhala. Torna al centre, obre els colzes i inhala. Eleva la mirada. I ara cal exhalar una vegada més de rodones. Inhala, obre, aquest cop separa les mans, porta els braços en una postura de T i eleva el pit. I a l'exhalar, braços cap endavant i arrodoneix l'esquena. Entrellaça les mans al teu davant, gira les palmes de les mans cap enfora i queda't aquí un moment arrodonint l'esquena, relaxa les espatlles. I a l'inhalar, mantén les mans entrellaçades, estira la columna i porta les mans cap amunt. Pot ser que tinguis els colzes una mica flexionats, pot ser que els tinguis més estirats. I inhala. I a l'exhalar porta totes dues mans cap a darrere dels malucs, prem les mans al terra i eleva el cor. I et pots quedar aquí si ho vols, o si prefereixes, prem les cames cap al terra, eleva els malucs, obre una mica més el pit i respira aquí. Una respiració més, inhala. I a l'exhalar, a poc a poc, torna a baixar els malucs cap al terra, si els has elevat. Porta les mans al costat del cos i porta els dits, les llemes dels dits al terra i relaxa les espatlles. Si no t'arriben les mans al terra, no passa res, extén els braços cap als costats o apropa una mica més les mans, realment depèn de la llargada dels teus braços. Sí? Inhala aquí i a l'exhalar porta l'orella dreta cap a l'espatlla dreta. Inhala, torna al centre i exhala, orella esquerra a l'espatlla esquerra. I inhala, torna al centre. I exhala, relaxa les espatlles cap avall i cap enrere. I ara inhala, espatlles cap amunt i cap endavant. I exhala, espatlles endarrere i cap avall. Dos cops més, inhala. Exhala. Un més, inhala. I exhala. I ara canviem de direcció. Inhala, porta les espatlles cap enrere, cap amunt. I exhala, cap endavant i cap avall. I si ho vols, pots fer servir, també fer servir els colzes, fent el moviment una mica més gran. Mou-te al teu ritme, sí. El meu és només per orientar-te una mica. Un cercle més, inhala, i a l'exhalar baixa les mans. I ara, durant un moment, sacseja els braços. Si vols sacsejar les mans com ho faig jo, si prefereixes obrir i tancar les mans, si prefereixes sacsejar el cap, sacseja el que vulguis sacsejar. I segueix respirant. Nota alguna part del cos on hi tinguis més tensió, potser també sacseges les cames. Primer una i després l'altra, o totes dues alhora, com ho vulguis fer.
i després a poc troba quietud, una vegada més, relaxa els ulls o tanca'ls, farem tres respiracions conscients i presents, i inhala pel nas, expandeix la panxa, les costelles, el pit, exhala per la boca, inhala pel nas, expandeix d'endavant al darrere, amunt, avall, de costat a costat, i exhala per la boca. Una vegada més, inhala. Deixa anar i exhala. Inhala, porta els braços cap als costats i cap amunt. Uneix les palmes de les mans. I a l'exhalar, mans davant del cor. Inhala, obre els braços cap als costats, eleva el cor. I exhala, mans cap endavant, arrodoneix la columna, relaxa el cap. Inhala, porta els braços cap amunt, per damunt del cap, extén una vegada més la columna i a l'exhalar porta les mans al teu davant i comença a canviar de posició. Anirem a una postura de la taula, la postura dels quatre suports. Si tens els blocs, potser te'ls endús cap al davant de l'estoreta, de la màrfaga. Mans a sota de les espatlles, genolls a sota dels malucs. Si els genolls són sensibles, sempre pots posar una manta sota els genolls. Si els canells són sensibles, sempre pots posar els punys al terra. Sí? I des d'aquí comença a moure't una mica d'un costat a l'altre, movent els malucs, movent la columna d'un costat a l'altre, movent el cap d'un costat a l'altre, inhalant i exhalant al teu ritme. Potser prefereixes fer cercles amb els malucs al voltant dels genolls. Però realment observa com et trobes i el que realment et cal i el que et va bé. Si estàs fent cercles, assegura't que canvies de direcció, que fas primer un costat i després l'altre. Una respiració més, inhala i exhala. Torna a la postura de la taula, dels quatre suports. I a l'inhalar comença a allargar la cama dreta cap endarrere. Pots deixar els dits del peu al terra o els pots elevar, això com tu vulguis. Si els dits del peu són a terra, potser et mous endavant i endarrere, notant la sensació a la part posterior de la cama dreta. Si tens els dits elevats, potser fas servir més els abdominals i ho fas més com a una postura d'equilibri i de força, sí? Però escull el que vulguis. També podries estendre el braç esquerre cap endavant. Però siguis on siguis, respira. Inhala. I exhala. Torna a baixar el genoll dret al terra, mou els malucs d'un cantó a l'altre. I després farem l'altra cama. Porta la cama esquerra cap endarrere, dits dels peus al terra, movent endavant i endarrere. O si ho prefereixes, a l'inhalar eleva els dits del peu esquerre del terra, mantenint-los apuntant cap avall. El taló apunta cap al cel, cap al sostre, i si ho vols potser portes el braç dret cap endavant, jugant una mica més amb l'estabilitat, amb l'equilibri, o pots mantenir-te amb la mà al terra i els dits del peu al terra, estirant la part posterior de la cama esquerra. Una respiració més, inhala, i a l'exhalar torna a baixar el genoll esquerre al terra, ajunta els dits grossos dels peus i separa una mica més els genolls. I comença a portar els malucs cap als talons. Pot ser que hi arribin, pot ser que no, no passa res. Sí? Si et quedes a la meitat i vols una mica de suport, podries posar una manta entremig. O també pots fer servir el teu bloc a davant i portar-hi al front. També podries fer una pila amb els braços i portar al front els braços. O, si ho vols, pots portar el cap a terra i estirar els braços endavant. Siguis on siguis, dona't un moment per, si ho vols, quedar-te sense moure't, o si ho vols, moure els malucs d'un costat a l'altre, moure el front d'un costat a l'altre, donant-te un massatge. Mou el bloc, mou les cames, mou els malucs. Si ho vols, et pots quedar a la postura de la taula, o si ho vols, dits dels peus al terra. Eleva els malucs cap amunt i cap endarrere, com en una postura de V baixa invertida,
I això és la postura del gos de cap per avall. Pots mantenir el cap relaxat o moure el que sí, que no. Siguis a la postura de la taula o siguis a la postura del gos de cap per avall. Una inhalació més. Obre la boca i exhala. Si ets a la postura del gos de cap per avall, torna a baixar els genolls. Porta un dels dos malucs a terra i porta les teves cames cap endavant. Les pots sacsejar una mica, les pots moure d'un costat a l'altre. I des d'aquí, comença a dur les plantes dels peus l'una cap a l'altra. Per alguns de nosaltres pot ser que les ajuntis, per alguns altres potser estan una mica més separades, sí? Realment el que li vagi millor als teus malucs, a les teves cames. I a l'inhalar pots portar les mans a les cuixes o als genolls, allargant la columna, i a l'exhalar ben a poc, portant el cos cap endavant i cap avall. Si tens el bloc, potser fas una pila amb els blocs, com si fos una mica el Tetris, i pots posar el front avall. O si no, també pots deixar que el cap pengi una mica. O potser ets d'aquella gent que t'arriba el cap cap als peus, doncs molt bé, també pots fer això. Tres respiracions més. I la propera inhalació, ben a poc, tornant a pujar el cap. Mou els blocs cap al costat si els has fet servir, ajunta una mica els genolls i separa els peus. O sigui, porta els peus una mica més amples que els malucs i llavors mou les cames d'un costat a l'altre. Pots tenir les mans al terra al teu darrere, o si prefereixes fer-ho com més funcional per fer una mica més de força per les cames, doncs pots tenir les mans fora del terra i llavors moure les cames d'un costat a l'altre. És un millor que l'altre? No, simplement són coses diferents. Escull el que et vingui més de gust. Una respiració més, inhala i exhala. Atura el moviment. Porta les mans al teu darrere, poden mirar els dits cap als teus peus o pots girar la mà cap endarrere, depèn de la flexibilitat que tinguis avui d'espatlles o de la sensació que vulguis trobar. I llavors porta els peus a l'alçada o dels genolls o una mica més endavant. Prem les mans i els peus al terra i eleva el cor. Inhala aquí o, si ho vols, eleva els malucs del terra i respira, siguis on siguis. Una respiració més, inhala. I a l'exhalar, a poc, baixa els malucs cap al terra. Porta els braços al voltant dels genolls. Potser separes una mica més els peus, o potser no, i relaxa el cap cap avall. Fes com si t'abracessis una mica. I si et sembla estrany, abraça't una mica més. Inhala profundament. I exhala completament. A poc, estira la columna. I ara pots escollir, si ho vols, et pots estirar de panxa amunt al terra. Durant un moment per potser estirar-te com si t'acabessis d'aixecar, badallant, el que vulguis, i després a poc trobant Shavasana, la postura aquí estirada a terra, peus separats, mans separades, ocupant espai. O si ho prefereixes, també pots quedar-te asseguda i acabar els darrers minuts d'aquesta pràctica en una postura asseguda. Així que dona't uns moments o per trobar-te el Shavasana, estirada al terra, o potser esculls Sukhasana, asseguda. Sigui el que sigui, dona't uns moments per acabar de moure allò que hagis de moure, per treure alguna tensió que encara sentis al teu cos o potser a la teva ment. I a poc, baixa la mirada o tanca els ulls. Inhala profundament pel nas.
Obre la boca i exhala. I de la mateixa manera en què t'has donat permís per moure't, dona't ara permís per relaxar-te i per deixar anar, només durant uns instants. Si tens una mica més d'estona, t'encoratjo que et quedis aquí respirant uns minuts més. Potser baixes el volum de l'aplicació per fer-ho i ens veurem a la propera. Si pel contrari és hora de seguir movent-te i avançant el teu dia, dona't un moment per començar a moure dits, de mans i peus, moure el teu cap d'un costat a l'altre, estirar-te, pedallar. Si estàs estirada al terra, a poc comença a aixecar-te, a trobar una postura asseguda que et sigui còmoda. Porta les mans a les cuixes o a la falda. O si ho prefereixes, uneix les teves mans a davant del cor, en el mudra d'Anjali. Un mudra d'unitat, de tu mateixa amb tu mateixa, de tu mateixa amb els altres i de tu mateixa amb l'univers. Inhala profundament, expandint panxa, tot el cos. I exhala per la boca, deixant anar. Dona't un moment per recordar la teva intenció. Potser només era per aquesta pràctica i la deixes anar. Potser te l'endús amb tu per al dia d'avui a veure com es sent aquesta intenció, com l'explores. Potser te l'escrius i segueixes desenvolupant-la i explorant-la durant aquest estiu. Inhala profundament i exhala completament. I acabarem aquesta pràctica fent un so de om. Pots escoltar o unir-te si ho vols. Inhala. Om. Shanti, shanti, shanti. Pau en el teu cos, en la teva ment i en el teu esperit. Gràcies.